Benvinguts a Caritxo, estem en un terreny anglès també, avui va d'anglès. El millor poble d'aquí prop, té Bescanó aquí mateix, té Amera i Prà aquí mateix. Perfecte, doncs els dipros podríeu fer 4 cases aquí. Façana 6 metres, n'hi queden 4, l'altre l'aprofitaríem per una pista de pàdel, és zona verda. Vale, però sí que n'hi queden 4. Hi ha uns 4-6 metres quadrats. Però l'Ajuntament d'Anglès ens demana 6 metres de façana. Mira la volta catalana. Volta catalana, aquí tenim el riu, ben comunicat, surts d'així, pàrquings hi cabrien. Però sí que és perfecte aquest terreny. Si us agrada aquest terreny, a veure si aquí t'has posat el faig, crec que? Donareu un canvi perquè ara grava en Joan en comptes de l'Enric i ja veureu que és un professional en Joan, que m'ha de pagar cada mes, deixar-ho bé. Sembla que no ho senti. Bueno, les voltes catalanes, això abans aquí feien rajols. Rajols, marbre, rajols. Aquí tenim llenya, per la llar de foc que hem vist abans, hi ha molta llenya. Per aquí no sortiré perquè sempre vaig així mig ben vestida. Bueno, són de costa, no? Però vaig amb sabates i em porten a tapar-los així. Espera't, ara no sé què fan jugant. Davant de les sabates. Davant de les sabates. Oh, aquí m'he enfangat, eh? Tindrem un problema. Bueno, és igual que si sou promotors, si voleu, sou una família i teniu 3 fills, us podeu fer una casa de planta baixa per vosaltres i 3 per vosaltres fills, i ja no se m'acaba. El terreny és gran, eh? Caminarem un rato. De tant en tant el neteja. I si voleu saber el preu d'aquesta inversió, mira, a partir de quan digui ja, és zona verda. Aquí, urbanitzable, aquí, zona verda. Acaba aquí. Vale? Aquí veiem el riu. No sé si arribarem, Joan, sí. Sense esverdissar-nos ni fent-nos mal. Això és un parc, el parc del Canyo. Això sí, eh, que et porten a l'hort. Porta esverdissar, es diu. Aquí anglès, com es deu dir esverdissar? Sí. Rostollar, rostollar, però això és d'olor, rostollar. No és que cada poble té una manera... Fins on arriba la façana? De fer-ho. No podem pas buscar ni... Has dit fins aquí? Aquí és el parc de... El Canyo? El Canyo. Aquí hi ha un mamà, Cala Mamà. I, bueno, és la part més cèntrica d'Anglès. Però no... I anem a veure el riu. El Canyo riu. I aquí hi ha un bar que fan tapes boníssimes. El Canyo, si jo mateix no em parlava, ara que ho he pensat. I aquí hi ha el riu. Caritxo, és que no us podem ensenyar més, no té bidet, no té Satisfyer, no té res, les meves bromes aquest terreny no condeixen les meves bromes. Però res, que si voleu saber el preu, si voleu comprar un terreny per invertir en Anglès, truqueu-me. 652-324-917. Caritxo.